dia. Avui havia pensat d'explicar-vos una història d'amor per alegrar-vos aquest dia de confinament. I aquesta història d'amor és a partir de dos protagonistes que són elements que tots coneixeu, com és el rei Salomó i la reina de Saba. Aquests dos personatges que estaven molt separats, perquè com veieu al mapa que us he preparat, Salomó el tenim aquí dalt de tot, a Israel, a Jerusalem, i la reina de Saba estava aquí a la zona del Iemen actual i al nord d'Etiòpia, era el seu reialme dels sabeus. Per això era la reina de Saba, que per cert es deia Maqueda. Aquests dos personatges per què eren tan famosos a la seva època? Eren famosos perquè eren molt savis, tant un com l'altre, perquè tots estudiaven, tots volien conèixer el món. I a més, Salomó tenia la influència, com ell deia ell mateix, del seu déu, que era Javé, el déu dels jueus. I per això aquest donava una situació molt especial. Però tot això es coneixia al llarg del temps i al llarg de l'espai. I per això la reina Maqueda va voler conèixer aquest rei tan famós, del que li parlaven tota la gent que venia de les caravanes. I per això va demanar de tenir una trobada amb ell per a intercanviar els seus coneixements. I efectivament, Salomó va estar encantadíssim de rebre a Maqueda i per això Maqueda organitza des del sud, travessant tot el desert d'Aràbia, quasi més de 2.000 quilòmetres, per poder arribar a Jerusalem. Va arribar amb un gran seguici en tot tipus d'obsequis, com era l'incens, la mirra, l'or, l'ivori, etc., que tenia, el sàndal, que va portar el rei, va ser molt ben rebut i immediatament van intercanviar els seus coneixements. Coneixements que tenia un, Maqueda li posava preguntes molt difícils per veure si les sabia resoldre i efectivament Salomó li donava respostes de tot i va quedar admiradíssima de veure aquest coneixement tan extraordinari, que ell deia que tot li venia de Déu, del seu Déu, Javé, i això tindrà conseqüències posteriors. Bé, tot això va passant els dies, però Salomó també tenia una afició, i era una afició molt sana en aquell moment, que era que tenia 3 dones, o 4, o 5, i concubines, i llavors també volia tenir una bona experiència amb la reina de Saba, però aquesta no estava per la situació amorosa en aquell moment, i per això a totes les seves propostes li anava dient que no. Fins que arriba un moment en què ella ha de tornar al seu rei, al seu reialme. I per això li comunica amb el Salomó que ha de marxar i que per tant ja tindran que deixar aquesta trobada que ja durava tants mesos. I efectivament, llavors Salomó veia que se li escapava l'ocasió d'estar amb ella i va organitzar una gran festa de despedida. I llavors li va dir si per aquelles coses encara es decidia estar amb ell, a fer l'amor amb ell, ell prepararia per aquella nit el seu llit al costat del seu, i si per aquelles coses ella s'emportava alguna cosa del seu reialme, no li quedaria més remei que dormir amb ell. Ella tranquil·la, perquè no tenia per què portar-se res, perquè ho tenia tot, i per tant no li va fer gens de cas. Però llavors què va fer Salomó? Li va dir al seu cuiner que preparés un sopar amb moltes espècies i amb molta sal, i d'aquesta manera van fer tota la festa, danses, música, van sopar i se'n van anar a dormir, i cadascú al seu llit, un al costat de l'altre, però a prop, però cadascú molt tranquil·lets. Però què va passar? Que a mitjanit o abans ella es desperta amb una gran set, amb una cremor a l'estómac per tot el que havia menjat, i llavors és quan agafa aigua que tenia allà a prop i se la beu. I clar, ell, Salomó, que estava molt atent, va dir, veus, ara t'emportes una cosa de les més preuades que hi ha al meu reialme, que és l'aigua, en un país desèrtic, com és el nostre. Per tant, ara no queda més remei que dormir amb mi. I efectivament van fer aquesta situació. Què va resultar d'aquesta idea? Van resultar 2 coses. La primera és que ella se'n va emportar la idea del judaïsme, la idea que aquest Déu que tenia Salomó li inspirava molts coneixements i molta forma de governar també bé el seu país, i per això va introduir el judaïsme a tota aquesta zona del sud d'Aràbia i també del nord d'Etiòpia. I per altra banda, l'altra conseqüència va ser que als 9 mesos va néixer el fruit d'aquesta unió, que va ser Menelik,
el primer rei d'aquest nou reialme que hi hauria, doncs, que es diria el regne d'Aksum, del que ja parlarem un altre dia, d'aquest regne, no? També és curiós com tots els artistes, posteriorment, van destacar amb les seves obres doncs, aquesta trobada d'aquests dos reis. I per això ho trobem a capitells de l'època del romànic, ho trobem a les portalades de les esglésies gòtiques, ho trobem a les pintures tant medievals com de l'època del Renaixement, com per exemple Lorenzo Ghiberti, que a Florència doncs, farà doncs, un magnífic un medalló doncs, a la porta del Paradís, del baptisteri. També ho veurem a Piero della Francesca, o sigui, quantitat d'artistes i artistes que faran motiu d'aquesta trobada important que hi va haver. També el cinema, curiosament, el cinema doncs, també ha fet al llarg del temps diverses pel·lícules sobre aquesta qüestió. És curiós la que es va fer l'any 1959 per un director nord-americà, que era Ken Vidor, i amb uns artistes molt famosos en aquella època. Per exemple, Salomó estava interpretat per Tyrone Power i Maqueda per Gina Lollobrigida, no? Però què va passar? Que durant el rodatge, que per cert es va fer a Espanya, doncs va morir d'un infart Tyrone Power. Van tenir que buscar un substitut que va ser Yul Brynner, un altre famós de l'època, que va substituir amb aquest i que doncs, va continuar tota la projecció d'aquesta pel·lícula. Una pel·lícula que no té res a veure amb tot el que hem explicat, perquè com era habitual amb les pel·lícules de Hollywood, doncs no, eren totalment de rigor històric, en teníem molt poc. Per tant, doncs, tot això és el que és interessant d'observar, com va tenir una gran presència en totes les obres dels artistes i com també doncs, dins del cinema i tota aquesta història d'amor doncs, tan interessant com va ser la de Salomó i la reina de Saba. I res més. Bon dia.